Instrucciones. I ara és el moment d'enfrontar-nos a un humidificador a l'espai. Instrucciones. Allò que compres quan tens un nen petit i al principi li poses i després dius, mira, compte, si s'ofega ja s'ofegarà, eh? Sí, cada senyor. Allà posar l'humidificador i canviar l'aigua fa soroll, tot queda la salta, despintes les habitacions, sí, perquè es bufa tot. Escolta'm, l'humidificador d'avui per això és una mica peculiar. Compte, perquè el nom del producte ja és tan Eugen que us esclatarà el cervell. Ai, mare de Déu. Aviam. Humectador fresco caliente 2011 de la niebla, de la niebla de la venta. Això és el nom del producte, eh? Per si algú ha de demanar a la drogueria o al servicio estación. És així. A veure, nois, és un humidificador en forma de granota. Molt és fantàstic, bé, perquè els nens que... es tornen bojos, però clar, com tots els humidificadors, si t'acostes massa, et desfà la cara. Igual que jo. No, perquè bueno, que provoca un vapor que representa que humidifica l'aire i així el nen la... si té moquets, no sé què, ni que fos la Montserrat Caballé. Te la deixa llisa, eh? Això sí, eh? Sí, sí, et salta els poros aquells bruts. No, tot allò salta. Queda la cara com la d'en Bon Jovi, eh? Pels barbs, Quim. Va molt bé. Fer saltar els barbs. Carmen Machi no va fer de granota una obra de teatre. Sí, senyor. No, la tortuga. La tortuga. I a més, ens va agradar molt. La tortuga. És l'apunt cultural d'en Xavi Puig, que veieu com els d'esports saben més coses, a part del futbol. Poca broma. Jair, amb la Carmen Machi ens ha escrit una oient indignada perquè haguem fet broma i haguem preguntat si era família del pingüí de Batman. Vull demanar disculpes al pingüí de Batman per haver fet aquesta broma. Perdó. Nois, quants humidificadors voleu? No sé, per cada un. Hi ha un apunt que 48. Diu... 48! No. Mira, doncs ja ho saps. Doncs miri, aquí diu, cantidad de pedido mínima un pedazo. Molt bé. Important, eh? Està bé. Podeu demanar un tros, si us en falta, eh? Sí, clar. I després diu, per si no ho havíeu detectat ja vosaltres, lugar de origen, Xina, i entre parèntesis, continente. Ostres! Nois, això destarota tot el que sabíeu de geografia, eh? Perquè hi ha alguna altra cosa que no sigui... No, Xina ja és continent. Sí, realment, molt bé. Ara anem ja amb les instruccions pròpiament dites. La primera és introducció... de atomizador ultrasónico, el uso automático de la protección de agua de la larga vida. O sigui, compte que és com una mena de Indiana Jones i el calze, eh? Si el tires allà, que és una bona idea, no se'ns havia acudit no veure-te'l, sinó ficar-lo en un humidificador. Clar, és el que s'ha de fer. Si tens amb el Sant Graal. Amb el Sant Graal, doncs fica l'aigua dintre l'humidificador i larga vida per a tots, eh? Clar, reparteixes. En el punt número 2 diu, ¿por qué somos un experto? Jo també m'ho pregunto, eh? A veure. Sí, amb aquesta ortografia. Diu, nuestra fábrica produjo dos clases de producto, humectador y exportado le por 8 años. La misma mierdazo. Deduïm que és que tenen molts anys d'experiència exportant, eh? Sí, o va trigar molt amb arribar, perquè això també. Exportar durant 8 anys una cosa, t'has d'esperar 8 anys que t'arribi. O que podria ser que durant 8 anys han estat desenvolupant un humidificador en forma de granota. Va, doncs déu-n'hi-do. No està bé. I ara coses terribles que us poden passar si no feu servir el trasto o si el feu servir malament. Per exemple, si el agua en depósito no es limpia, después las bacterias del puede montar la niebla y puede conseguir dispersado en la casa. Ai. Us esteu imaginant ara un monstre enfilat a la boira. Sí. O sigui, és un llibre de Stephen King, eh? Sí. I destruint la casa. El humo negro. El humo negro. Això només si no neteixes el dipòsit. Imagina si el fa servir a lo loco, eh? Després, poca broma, eh? Poca broma. Després diu, en la ausencia de humedad, per si no ho sabíeu, su hogar puede llegar a ser seco. Las grietas pueden convertirse en pintura y el papel pintado puede comenzar a pelar apagado. Nois, que les grietes es converteixin en pintura és terrible, en un Van Gogh, eh? Això des de les cares de Belmes no passava. No passava. Però les grietes se me han convertido en pinturas. Sale pintura de las grietas. I per si això fos poc, acaben les instruccions dient això. Los inquilinos en casa pueden también sufrir de dolencias tales como nariz seca, que pica, garganta irritable y ojos secos. O sigui que no teniu més remei, nois, compreu el puto humectador fresco caliente 2011 de la niebla de la venta, si no voleu que s'us assequin els ulls. Acabar com mòmies precolombines. Sí, senyors. Moltes gràcies, Jair. Gràcies, instrucciones. Instrucciones.